I es pot pactar amb parella i director? Jo, per exemple, amb l'Angie no puc pactar perquè acabo fent el que vol ella. O sigui, finalment, la decisió és seva. Sí. Es pot arribar a dialogar? A veure... un rodatge funciona per... és una piràmide i és una qüestió de rol. Llavors, és el director mana. Punto. Bueno, normalment mana el productor. Però, qui posa la pasta o el sí, que controla la pasta. Exacte, vull dir, sempre no, els de producció, direcció, tot és una mica de lío. Però bueno, al final la pel·lícula amb la qual tu estàs treballant i t'estàs posant a les mans és del director, no? Llavors has de, ets com fang, que ell va fent el que vol perquè és la seva història i és el que ell doncs vol explicar. Igual que aquí. Exacte, el que passa és que no, aquí després... mana la sots directora. Home, perdona. I després arribes a casa. Vull dir, que tampoc es posin tontos, saps què vull dir? Que aquí la diré soy jo. Home, vull dir, tot amb un bon rotllo, tal, si es respecta, però espera, que no ens vamos a ver. Doncs d'aquí ve la pregunta, aleshores, quan arribes a casa, t'hi piatge un cappuccino o continua discutint-se el rodatge? No, quan arribem a casa, parlem-ne. Què deies avui? Li treus tot, no, no, sopar, per cert. Avui, vamos a... Clar. Ell de petit, el Pau, tenia molt clar que volia ser director i ho explica també en una entrevista molt divertida del periòdico, i l'Eva tenia també molt clar que volia ser actriu. A tu mai no t'ha passat pel cap ser directora algun dia? Vaig tenir un moment que sí. Que crec recordar com ja em vas dir sí. Que valoraves aquesta possibilitat. Sí, que mania de gust, o sigui, jo dels directors, a mi el que més m'agrada, el que més admiro és que tu quan veus les coses que han fet, o sigui, donar-li forma, no?, a tot allò. És com ficar-te dintre del seu cap, saps? O sigui, tu veus la vida a través dels seus ulls, no? I a mi això em sembla super, super, super maco. Llavors, clar, també, si sabés cantar, podria expressar-me cantant, cosa que no és. Si sabés escriure, no? O sigui, també, tampoc és una... Saps? Llavors, amb imatges, crec que tu pots ensenyar-li al món la teva visió d'una història, d'una cosa que a tu et preocupa. El que passa que ara trobo que amb els anys em fa una mica més de respecte, francament. Crec que has d'estar molt preparat per donar el pas i ho has de tenir molt clar, saps? Has de tornar a la mentalitat d'herois. I llavors diràs, clar que puc. Exacte, veus? Clar. És que hi ha moments que se m'escapa. Però el pobre Pau, espera't que veurà la competència a casa, ara. No li farà gràcia. No sé. O sí, igual o sí. Sí. O sí. Igual sí. Parlaves tu a l'entrevista que els teus herois van ser els teus avis. Sí. Tu creus que habitualment els herois de la gent són familiars o no forçosament? Si féssim una enquesta ara entre el poble. Jo crec que... Tu has tingut sort, o sigui, és una sort que un heroi sigui el teu avi, per mi. Crec que és un encert. Jo crec que normalment els herois, quan tu penses en què és un heroi, és una persona propera. Pot ser una familiar o pot ser un amic, perquè al final els amics també formen... Tu formes una família d'amics, saps? El que passa que el fàcil és dir, ah, doncs sí, el meu heroi quan era petit, o el meu referent, perquè jo crec que es confonen. Aquí, en aquest sentit, herois, per la pel·lícula i per nosaltres, són les persones que són capaços de mantenir aquest esperit de nen, a pesar de les coses que els hi passen a la vida. Llavors, en el meu cas, són els meus avis sense cap tipus de dubte, primer perquè vaig passar molt de temps amb ells, i perquè em van donar, o sigui, els pares t'ho donen, però els pares t'eduquen, perquè m'entenguis, saps? Llavors, els avis, jo vaig passar molt temps de petita amb ells i em van donar aquesta sensació de xarxa, saps? Jo soc una persona superindependent i realment crec que soc independent justament perquè tinc un... perquè m'han donat el lloc on tornar. Això està bé. Saps? I això els hi dec, evidentment, als meus pares, però també als meus avis, perquè van ser superimportants. Però le dabas a l'anís del mono, no?, con tu abuelo. És que mola molt. No, però un moment, perquè és un petit detall, que per Nadal l'avi el que feia era... Unes gotetes a l'aigua. Unes gotetes i una pasta. No, no, perquè era l'aigua, no, perdona, l'aigua no. Palo seco, no? Però per un moment t'ho has vist passant tota l'àrea. És que el meu avi posava unes gotetes a l'aigua. Home, jo i tots els nens, anàvem al ratllà, perquè jo era la gran. Però era només amb els avis i tal, però era un moment, i a més això va durar fins que va morir el meu avi. Sí, sí, l'he recordat sempre. I tu ho faràs amb els teus nets?
amb els meus nets, no sé, amb el meu fill, segur. Però que canviï de marca, que està molt bé Anís del Mono, però hi ha coses més modernes. No, Anís del Mono, Sidra el Gaitero, jo soc d'aquest. Parlant d'això, avui és possible fer herois, perquè també hi ha molts referents, com dius, de marques, de bicicletes, de pastissos. Tu creus que els nois, per exemple, el teu fill, d'aquí 20 anys o 15 anys, podrà veure un herois amb Pokémons, o sigui, amb altres referents, que ja són molt diferents. Hi ha DS, Wii's... Són coses que no sé si exactament ocupen el mateix espai. De fet, sí, perquè són joguines, però no sé si tenen l'encant ni la màgia que tenien els cromos d'abans, les bicicletes d'abans, les joguines d'abans... Jo crec que l'encant és el record que tu tens d'allò que vas viure. O sigui, que el Pokémon d'avui pot ser un cromo d'abans. Jo crec que sí. I també és veritat que els nens, perquè al principi, abans de fer la pel·lícula, dèiem que són superdiferents, perquè clar, coneixes doncs, amics que tenen fills i t'expliquen les coses que fan i flipes, perquè dius, però jo a aquella edat no és que estava a la parra i encara no en la nube de València, sí. Sí, vull dir que van a uns ritmes que semblen que són absolutament diferents. Però és veritat que tu quan els coneixes, i a més nosaltres els hem tingut molta relació amb aquests nens, no? Són exactament igual que érem nosaltres. És veritat que dura, i a més és exactament això, hi ha un moment que passes de nen a adolescent. I no saps si és allà, és on estan, és la innocència pura, que no hi ha cap pensament, diguéssim, de sexual, perquè m'entenguis, ni de doble intenció, són nens. I són exactament igual que érem nosaltres. De sobte hi ha un clic i passes a ser gran. Sí, llavors hi ha un clic i ja... Hi ha un clic i s'ha acabat. Sí, i llavors ja comença com a importar el que diuen, com menys... Però és cert que els nens ara es queden sense piles i no saben a què jugar. I abans es distreien amb qualsevol cosa. Sí, però si els hi treus tot això, fan el mateix que fèiem nosaltres. Sí, fan el mateix, però el nostre fill és capaç d'estar sol jugant amb una DS durant 6 hores. I jo sol, 6 hores, no podia estar de petit. Sol. No, no. Necessitava algú per jugar a futbol. Estàvamos con la cuchipandi todo el tiempo. És veritat, no, això sí que, clar, és que és veritat, això ha canviat molt i sí que, o sigui, a més que ja a la pel·lícula es veuen que els estius, justament, el que és aixecar-se i anar-se'n a ajuntar-se amb la colla i estar tot el dia al carrer i veus que tenen tot un estiu ple, de fet, de l'imaginari. Ara no, ara poden jugar al Nostale, cadascú a casa seva amb el seu ordinador, i poden passar-s'hi... I parlar pel Facebook o pel Messenger, no cal ni trobar-se. Ara sembleu una mica Abuelitos Cebolletas. Molt bé, doncs vosaltres no sé si sereu Abuelitos Cebolletas o no, però segur que sou públic objectiu per veure Herois. Aquest divendres s'estrena en català, gairebé totes les sales la fan en català. Sí, n'hi ha algunes a Barcelona que la fan en castellà, i a Madrid és en castellà amb algunes sales en català. I aleshores, haig de preguntar-te per si et veurem aviat en un altre TV Movie o en alguna sèrie, perquè després de l'èxit que sempre comporta la presència d'Eva Santolària a les sèries de la tele... Sí, no, hauria de cobrar més. Jo crec que sí, t'hauries de fer valer. No, si tot va bé, ja tinc un projecte per principis d'any per una TV Movie, que em ve super de gust, perquè a més és ben dramàtic i tinc unes ganes de fer drama, que em moro. Però bé, falta acabar de perfilar. De parlar, sí. I una altra curiositat, ens va dir l'Albert Espinosa que volia fer una pel·lícula de les polseres, crec que era Polseres Vermelles, crec recordar. Això ho farà amb el Pau o no? Això s'està fent ara, és una sèrie per TV3. Exacte, la sèrie per TV3. Ja l'han acabat de rodar i suposo que pel gener també s'estrenarà. Inspirat també una mica amb la seva vida. Han canviat els papers, o sigui, Herois és guió del Pau i de l'Albert sobre la infància i els records del Pau, i Polseres és l'experiència de l'Albert, basat en l'experiència de l'Albert, dirigit pel Pau, donar-li el que el Pau li ha acabat de donar. Todo queda en casa, s'ho passen bé. Genial. Tens desitjos, antojos, antulls, o com es digui? Anchoves. Anchoves. I arenques. I arenques. Sí, soc una... Ja, és poc nou. Que no dan set. No, che. Pues nada. Soc rara. Marchant otra de anchoas con un poco de Anís del Mono. Eva, felicitats a tu, a tothom, al teu entorn. I que sona horita corta. Sí, per favor. Sí, perquè l'espera tensa, això ho enllestim en 4 dies, que hem d'anar a Roma. Gràcies per tot, Eva. Moltes gràcies a vosaltres.